Hola, molt bona tarda, companys. Avui un dia més a la Furgo, com cada dia, com ha de ser, i des del Palau de Congressos de Tarragona, on s'estan celebrant unes jornades que posen el focus en l'accessibilitat en el patrimoni. Unes jornades que organitzen l'Ajuntament de Tarragona juntament amb el grup de ciutats Patrimoni de la Humanitat d'Espanya. Per parlar-nos detalladament una miqueta de com estan funcionant les jornades i de quins projectes té Tarragona per unir l'accessibilitat al patrimoni, ens acompanya el conseller de Patrimoni de l'Ajuntament de Tarragona, Nacho García. Molt bona tarda, Nacho. Hola, molt bona tarda. Primer dia de la jornada, que també s'allargarà durant el dia de demà. No sé si ens pot valorar una miqueta com està anant i quines són les sensacions, quin és l'ambient. Bé, doncs una primera jornada que ha estat molt intensa. Hem començat a les 9:30 amb la inauguració, hem fet el dinar i encara doncs, continuen aquestes jornades que s'allargaran fins a gairebé la nit. I una valoració molt positiva. Jo crec que, doncs, que Tarragona organitza aquestes jornades en el marc del grup Ciudades Patrimoni, que vinguin companys i companyes, no només regidors, sinó també tècnics de la resta de ciutats patrimoni d'Espanya, doncs sempre és un honor com a ciutat patrimoni és Tarragona doncs, de rebre'ls i de donar-los la possibilitat de conèixer la ciutat i també de formar-nos com a regidors i regidores que som doncs, en un tema tan complex i tan difícil com és l'accessibilitat en els monuments. No? Unes jornades que també han arrencat amb aquestes inscripcions completes. Sí, un centenar aproximadament, més d'un centenar de persones, entre gent que ha vingut de les ciutats patrimoni, que tenim representants de totes les ciutats patrimoni de la humanitat d'Espanya, també tècnics municipals i membres de la societat en general, Societat Civil Tarragonina, qui també els hi van fer arribar la inscripció. Abans de posar el focus en aquests projectes d'accessibilitat en el patrimoni aquí a la ciutat de Tarragona, també m'agradaria saber què ens espera de cara a demà aquest segon i últim dia de jornades. Demà serà un dia de mig matí, bueno, de migdia només, fins a l'hora de dinar, perquè hi ha molts companys i companyes que han d'agafar aves i avions o cotxes per tornar a les seves ciutats, per tant, demà acabarem a migdia. Però demà serà un dia també intens, un matí intens, amb diferents jornades. Tenim tenim la ponència sobre noves tecnologies en els monuments, que farà la directora del Museu Nacional Arqueològic, la Mònica Borrell. També tenim d'altres d'accessibilitat en els museus, o sigui que tenim demà matí complet també. I ara sí, de quina manera està treballant Tarragona per introduir aquesta accessibilitat i fer que els monuments i tot el patrimoni en general pugui gaudir-lo tothom? Mira, aquest matí a la inauguració, el Iago, que és el company de Santiago de Compostela i que fa de representant doncs, aquesta comissió d'accessibilitat i de patrimoni, no? Deia un tema, ell és regidor d'urbanisme i de patrimoni històric a la seva ciutat com ho soc jo, i a vegades et trobes que encaixar l'urbanisme, l'accessibilitat que et marca les lleis amb el patrimoni, que té molts anys d'història i que evidentment no el podem tocar i no el podem canviar com podríem canviar un carrer, doncs és molt, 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 molt complex. No? És cert que Tarragona ja està treballant i jo crec que el projecte del Fòrum de la Colònia, que està finançat precisament amb uns Next Generation que ens van otorgar per ser ciutat patrimoni de la humanitat, doncs serà una primera peça que farà doncs, que aquest monument sigui accessible, serà aquesta primera peça no?, per anar treballant en la resta de monuments de la ciutat. Fòrum de la Colònia, també em sembla que l'alcalde aquest matí a la inauguració ha comentat el projecte del Pretori, que potser no està tan avançat, però hi és. Sí, el projecte del Pretori és un projecte que combina accessibilitat i museïtització de la torre del Pretori. És un projecte que es va presentar ja fa uns quants mesos a un Next Generation, aproximadament una miqueta abans de l'estiu. Optem a 1.800.000 euros de subvenció i encara no està resolt per part del Ministeri, esperem que no triï, no? Però també combina doncs, aquesta nova museïtització més moderna, més adaptada a les noves tecnologies i també fer accessible el monument. Comentava no, que precisament és difícil d'introduir aquesta accessibilitat en segons quins llocs, perquè el patrimoni és patrimoni i no es pot tocar. No sé quines mesures concretes en diferents llocs de la ciutat es poden impulsar o, com comentava, no? També es parlarà de temes de la nova tecnologia, de quina manera ens poden ajudar? Bueno, sens dubte les noves tecnologies faciliten molt la vida a la gent i també a les persones amb discapacitat o amb capacitats diverses no? que vulguin accedir al nostre monument. El que nosaltres hem de fer doncs, és fer-los accessibles al màxim perquè tothom els pugui gaudir. Jo, si ara que em preguntes per accions concretes, jo crec que el Fòrum de la Colònia és un bon exemple, no? Perquè s'eliminen les escales d'entrada
que ara mateix tenim pel carrer Lleida, i el que es fa és una rampa d'accés pel carrer Cardenal Cervantes, que serà accessible, per tant ja tenim allà un punt, i s'elimina també el pont superior d'estil japonès que és tan característic i que hem vist durant molts anys. Doncs aquell pont s'eliminarà i es posarà una plataforma a peu pla accessible també, de tal forma que es puguin anar de les dues peces, diguéssim, que formen el Fòrum de la Colònia, o l'espai museístic del Fòrum de la Colònia, es pugui anar sense haver de passar per una rampa que pugui dificultar l'accés. I ja per acabar, comentàvem, no, que aquestes jornades són per part de l'Ajuntament de Tarragona, en col·laboració amb el Grup de Ciutats Patrimoni de la Humanitat. No sé si també són una oportunitat, a banda de per aprendre, per fer una miqueta de networking i aprendre i agafar idees d'altres ciutats que formen part d'aquest grup per aplicar-les a la nostra. Sens dubte, formar part del grup de ciutats comporta molts beneficis. Un d'ells és conèixer persones d'altres municipis que tenen... Ahir al sopar, per exemple, ho comentàvem, no? Jo estava sopant amb el Llago de Santiago de Compostela, també amb companys de Còrdoba i de Segovia, i al final parlàvem i dèiem, hosti, tots tenim uns problemes molt semblants a les nostres ciutats pel que fa al patrimoni, i poder aprendre també de les experiències, perquè no tot ho fem bé ni tot ho fem malament, no? Doncs aquesta idea d'aprendre de les experiències d'altres ciutats enriqueix molt, no? A l'estiu ja vam tenir una prova quan vam fer aquí l'assemblea del grup Ciutats Patrimoni amb tots els alcaldes que formen part d'aquest grup, i ara doncs, amb aquestes jornades ho acabem de rematar, i també amb la resta de jornades que es fan en altres poblacions, no? Perquè no tot es fa a Tarragona, evidentment, també a Còrdoba fa poc hi va haver unes altres jornades i continuaran havent. Doncs ja ho sabeu, aquestes jornades que estan tenint lloc aquí al Palau de Congressos de Tarragona durant el dia d'avui i el dia de demà, que posen el focus en com fer més accessible per tothom el patrimoni. Moltíssimes gràcies al conseller de Patrimoni de l'Ajuntament de Tarragona, el Nacho García, per atendre'ns, i nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu!